A trenc d'alba, sola i buida, exclosa d'un món que et gira les palpentes nit i dia, et retrobes amb l'amant. Ulls d'aigua salada, blau verds, despullen l'arruga immòbil d'una falda. A pledet, a trenc d'alba, amor complex, adúlter i sobretot còmplice. I a la nit, un neguit de silenci del que diran silencia l'amiga. Afecte prohibit en recansa i a l'endemà respires cansada. Avui plou, Andrea, i a trenc d'alba et mulla una pluja temorosa. Llavis d'aigua dolça a contracor et parlen d'una vida joiosa. Dents fiblades a la pell de canella, ancorades a la brusa espessa de l'alba. Amant incondicional, companya secreta de grates nits. Contradiccions de l'ànima et portaren a trencar amb l'alba i al mateix temps a fluir amb ella, i et quedà un sol fruit per compartir. I en un instant, corbes obliqües es creuaren, carícies femenines de préssec als milics, als pits i a les cuixes tèbies, i els dits, mentrestant, acomiadant-se del trenc d'alba.